Ofrena floral, parlaments i cançons a l'Avinguda Perpinyà de Figueres en l'acte d'homenatge als exiliats de la Guerra Civil Espanyola. S'ha fet davant d'aquest monument inaugurat ara fa 10 anys. Aquest acte de memòria ha coincidit enguany amb el 80è aniversari del pas de milers de refugiats per Figueres camí de l'exili. En llibres, en quaderns que s'han trobat, ens diuen que Figueres estava desbordada en tots els sentits, amb els efectes visibles de la destrucció provocada pels bombardejos d'aleshores. Per aquest mateix carrer, aquesta marea humana va veure la darrera ciutat, com deia, d'un país al qual molts d'ells i elles ja mai més tornarien. Aquest és un acte organitzat pel Triangle Blau i que compta amb la participació de l'Amical des Anciens Guerrilleros Espanyols a França. Estem aquí per recordar aquesta tragèdia i els sofriments de quasi mig milió d'homes, dones, avis i mainades, exiliats, de la Guerra d'Espanya. Enguany fa 80 anys, de lo que diu, sobretot de l'altre costat de les muntanyes, la retirada, l'exili dels republicans espanyols. En aquest acte també s'ha llegit un text del conseller empresonat Raül Romeva. Dues peces musicals de veus empordaneses han posat el punt de cloenda. So